Continuem amb la 50 edició de la Fira del Llibre de València i ha arribat el moment de parlar d'història i parlem amb Sara Prades Plaza, que es presenta el seu llibre Espanya i su història, la generació de 1948, que ha estat publicat per la Universitat Jaume I de Castelló dins de la seva col·lecció Humanitats. Sara, benvinguda. Gràcies. La generació del 48. Ens pots eh, contextualitzar quina és aquesta generació? Bé, bueno, este nom no, no el vaig inventar jo, per suposat, ja sinó que va ser Vicenç Vives qui va, qui va donar nom a este grup político-cultural eh, de l'Espanya del franquisme dels anys 40. Ells, sobretot, van començar a tindre molt d'èxit a partir de la reinterpretació de la dictadura després de la Segona Guerra Mundial, quan la dictadura s'ha demostrat com, a, mm, sobretot, catòlica, anticomunista i tradicionalista, i abandonar una mica eixa macula feixista que l'havia acompanyat des dels primers moments. És en aquest moment quan triomfa aquest grup político-cultural. En un moment en què encara no se podien dir les coses, sobretot perquè no havíem arribat al 1950 de l'entrada dels embaixadors. Efectivament. Què destacaries d'aquest de, de, grup? Bueno, a mi em va resultar de molt d'interès el seu estudi perquè sempre m'havia cridat l'atenció els usos públics de la història, és a dir, per a què li val la història a un règim o a un sistema polític, i, en concret, eh, per a què li valia la història a un règim dictatorial i autoritari com el franquisme. Aleshores, doncs pues bé, em eh, vaig eh, començar a buscar sobre aquesta qüestió i em vaig adonar que aquest grup polític o cultural eh, vivien del passat. D'alguna manera intentaven legitimar el règim en base a allò que ells entenien que Espanya havia de ser, recuperant un, una via que havia abandonat Espanya amb la revolució liberal i amb la guerra de la independència. Aleshores, bueno, eh, em va resultar interessant que ells eh, viuen en este moment del franquisme eh, i, i se n'aprofiten d'aquesta situació, però al mateix temps el règim també veu del seu discurs. Necessita, necessita legitimar. Efectivament, necessita. sobretot en els anys 40 en els que la legitimitat era sobretot una legitimitat d'origen mm. i a partir dels anys 50 ja es passa a una legitimitat d'exercici, és a dir, perquè les coses bueno, es presenten com a que econòmicament anaven bé, etcètera però en aquest moment s'ha intentat pues, eh, buscar una legitimitat sobre algo que era totalment il·legítim, com era un cop d'estat sobre... A més, eh, això respon també molt a la realitat de que vivia la universitat en l'Espanya d'aquell moment. Efectivament. Una universitat buida d'intel·lectuals. Ex exactament, o sigui que eren uns, uns pseudo-intel·lectuals. Avui dia no serien uns intel·lectuals com els que avui poden comprendre que és un intel·lectual, sinó que eren catedràtics que arribaven a 0 amb 25 anys. Perquè no estaven els altres. Efectivament, perquè havien hi havia hagut una purga i una depuració importantíssima. I, i bé, no, eren, no tenien moltes publicacions, no tenien molta recerca, no tenien pràcticament estades a l'estranger, però ells des d'aquest punt de vista aprofiten les plataformes que tenien, les plataformes, eh, bueno, pues, el Consejo Superior d'Investigacions Científiques... Tot, l'abast, el règim a l'abast. Exacte, les escoles d'estiu, i d'esta manera pues, van construir un discurs un discurs legitimatori que, bueno, que, que els va molt bé. Eh, has nomenat abans a, a Vicenç Vives. M'agradaria sí, sí. que, que ampliares la importància que té Vicenç Vives tant en el grup 48 com en de 1948, la generació de 1948, com posteriorment. Bé, la figura de Jaume Vicenç Vives és una mica problemàtica amb la generació del 48, perquè és cert que ell en aquest moment també és un jove historiador i per tant encara no té les plataformes de poder que tindrà a posteriori. Aleshores, ell el que busca en la generació del 48 és d'alguna manera un anclatge, busca una gent de la que poder-se valer, amb la qual poder-se relacionar, i, i gràcies a la qual eh, fomentar eh, les investigacions dels seus deixebles. Gràcies a ells, els seus deixebles podien publicar en les seues editorials, en les seues revistes, podia ell anar a portar, eh, portar gent de, de fora per a que parlaren així a l'Ateneu de Madrid o al Consejo Superior d'Investigacions Científiques, etc. O sigui que vull dir que realment ell no forma part de la generació, però ell és qui els dona nom qui els bateja com a tals i a la generació els pareix molt bé, els sembla molt bé, perquè tot i que Vicenç Vives encara era un jove historiador, ells també ho eren, i no tenia encara tampoc molta trajectòria, és en este moment en el que Vicenç Vives eh, està una mica eh, a cavall entre les plataformes prorègim i, i encara no és el Vicens Vives que coneixerem als anys 60, totalment fora de, del franquisme. Sí, però Vicens Vives gràcies a que tenia el suport editorial. Evidentment, evidentment. I controlar el món de l'educació d'aquest país. Efectivament, aquesta és la qüestió. Mm. què és Arbor? Arbor és, el, el, és el, la revista Adelit, d'aquest grup, eh, és la revista del de, de Consejo Superior d'Investigacions Científiques, que sorgís justament ara. I és entre tres o quatre persones d'esta generació, sobretot Calvo Serer i altres persones que no, no seran de, del propi grup polític o cultural, però que en connivencia amb Calvo Serer doncs, eh, funden aquesta revista, que la finalitat de la mateixa era donar una plataforma àmplia de coneixement en el qual pogueren aparèixer eh, articles de, igual d'òptica com de biologia com d'història. I aleshores, eh, bueno, és gràcies, com he dit, a Calvo Ser que, que es funda aquesta revista i comença a tindre pues, molta tirada. És pràcticament de les que més força tenen als anys 40. Comença l'any 1944 i està fins avui en dia. Avui mm -hmm. en dia encara funciona. El cas, el cas és que eh, en aquells moments el que jo he estudiat és que ells són qui controlen què es publica i què no es publica. I clar, com que era la revista del Consejo Superior d'Investigacions Científiques, doncs això això té molta importància, perquè que una persona puga publicar en un moment en el que eh, era un pan cultural... Era el paper efectivament, moment. era el paper. Clar, eh, pues, era molt important, era, era el fet de que un grup polític cultural controlara aquest bueno, ese espai, doncs era de primera importància. Uh -huh. Eh, quina, quina importància o qui, qui s'escriu dins de, de la Universitat de, de, de València a la generació del 48. Bueno, dins de la nostra universitat estaria... Eh, clar, aleshores els catedràtics tenien moltíssima mobilitat, perquè la idea era, sempre començaves tu normalment la teua vida acadèmica en el lloc on havies estudiat, passaves per distintes, com dien ells, universitats de províncies i la finalitat sempre arri era arribar, a, arribar a, Madrid. a Madrid. Aleshores, bé, Vicente Palacio Tor, per exemple, va ser catedràtic així sí, i, i, i és un dels que era eh, conformant d'allà, però, per exemple, el propi Calbosser era de, fin de Finestrat, o sigui que ell va estudiar així. Sí. I està molt en relació a això amb el col·legi Sant Joan de Rivera de Burgesot, perquè molts d'ells van estudiar allà. Per exemple, Calvo Serer va estudiar allà. Va estudiar no junt amb Jobert, que també va estudiar allà. Al principi Jobert també era d'este grup. El que passa és que quan comença a tindre una mica de fama, comença a alcançar determinats eh, graus universitaris, pues, ja se n'oblida. Regla i i seco que era la generació no estava no, no. viuieto tampoc. No, No, tampoc, tampoc. El, el quarteto que va no. marcar eh, sobretot l'ensenyament Se, de sembla. seran una, no una seran mica posteriors. Eh Regla serà un poc posterior. Sí, i eh, viuieto també. Eh quin legat eh, ha deixat aquesta generació del 48? Bé, la generació en si, eh realment ells la història que feien, ells sabien que no era una història. Els deien eh que la seva història, sabien que no era molt científica. Malgrat això, ells sí que van contribuir al desenvolupament de la historiografia del moment. Per exemple, una de les coses més importants que van fer o més cridaneres, és que a ells, en un moment en el que la història moderna era l'estrella de, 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 de la historiografia, tothom volia escriure sobre història moderna replegant la tradició de l'imperi espanyol, etc. doncs ells estudiaven la història contemporània, perquè com justament el que volien era legitimar el règim, aleshores els venia molt bé algo que fora proper, i com eh, veure pues, a partir d'on eh, s'havien tortat eh, el fuste, no? que dien ells. Però després els si grans historiadors d'història contemporània eh, eh, eren hispanistes eh, foranis. Efectivament, perquè la història contemporània que ells feien, ells sabien perquè a més ho diuen en, les seues, en els seus epistolaris, etc. Ells diuen que sabien que no era una bona eh, història, que no era una història super eh, treballada, però deien no passa res, és un mal menor perquè el que a nosaltres ens interessa és servir de legitimació al règim. Uh -huh. O sigui, ells eh, eren conscients que no estaven en, en l'avantguarda de, dels estudis historiogràfics. Sara Prat es Espanya i su història, la generació del 40, de 1948, eh, publicat per la Universitat Jaume I eh, de Castelló. Ha sigut un plaer parlar-te amb tu i sobretot portar-nos aquesta generació d'historiadors desconeguda però que va marcar uns moments molt determinats de la història del nostre país i de la història de la Universitat Espanyola. Doncs pues sí, així és. Moltes gràcies. Pues...